La revista Serra d'Or dels mesos d'estiu, juliol i agost, presenta una àmplia entrevista a Mariona Carulla, presidenta de l'Orfeó Català, en la qual expressa la seva voluntat de fer retornar el prestigi i la confiança a la centenària institució. A més, Xavier Echevarria dedica una pàgina gloriosa a l'Orfeó. Si continuem amb la música, aquest número aborda la figura del pianista i compositor Michel Legrand. Fa un repàs de la recent producció discogràfica de música clàssica i el pare Daniel Codina aboca la figura del pare Gregori Estrada, compositor i organista i impulsor de la construcció del nou orgue de Montserrat que va morir el 18 de març al monestir. El Serra d'Or del juliol-agost també destaca la figura de Carles Miralles per la seva tasca erudita i universitària i per l'activitat de poeta i traductor. Carme Llull fa una entrevista a l'escriptor Guillem Frontera en motiu de la seva novel·la recent en què equipara Mallorca a Sicília. I Francesco Ardolino analitza la relació del poeta Jordi Sarsenedes amb l'àmbit creatiu japonès arran de l'edició pòstuma d'Haikus inèdits d'aquest autor. A més, Carles Alvesa presenta un poema inèdit de Ventura Gassol. Pel que fa a la secció d'art, s'explica Sengles viatges de dos artistes noucentistes, Maillol a Grècia i Ubiols a Itàlia. Dins d'espectacles, Ciurans repassa l'activitat d'òpera Circ, creat per Carles Santos. Sandra Comas conversa amb Jordi Cadena sobre el seu cinema. Gaby Stanislavski repassa amb l'actor i director David Selves la seva activitat en el camp de la televisió, bàsicament en els serials de gran ressò popular. Finalment, la revista Serra d'Or dels mesos de juliol i agost també publica el reportatge gràfic i textual de l'acte de lliurament dels Premis Crítica Serra d'Or 2015 amb els diversos parlaments que hi varen tenir lloc.